Us he parlat del Pere Martí, el tenim aquí i suposo que ens voldrà dir alguna cosa. Un aplaudiment pel Pere Martí. Hola, bon dia a tothom. Senyores i senyors, els que em coneixeu ja sabeu com sóc i els que no em coneixeu, permeteu-me que us faci un petit esbós del que ha sigut la meva vida política fins a aquests moments. Qui sóc? Sóc el Pere Martí, sóc fill de Sant Oliver i continuo vivint a Sant Oliver. La meva trajectòria política ha sigut durant més de 30 anys militant del Partit Socialista, en el qual he dedicat tots els esforços de la meva vida, quan encara el Partit Socialista era un partit creïble, que era un partit republicà, obrer. Les dues coses crec que han transcut del Partit Socialista. I per tant, ha fet que jo, després de 30 anys com a militant de base, hagi deixat de confiar en el Partit Socialista i més tard ja us explicaré per què. La meva trajectòria política municipal, concretament a Sant Oliver, ha sigut llarga i dilatada gràcies a la voluntat de la gent de Sant Oliver, que han volgut que durant 16 anys de la meva vida política hagi estat a l'Ajuntament de Sant Oliver. Els primers 4 anys com a regidor i els propers i els següents 12 anys fins al 85, del 83 al 85 hagi sigut alcalde. Una cosa que m'omple de satisfacció, perquè poques persones poden dir que han pogut estar tants anys d'alcalde treballant per un municipi al qual has nascut i has estimat i continuo estimant. A la meva vida com a alcalde de Sant Oliver m'ha tocat la responsabilitat de diverses coses. Vaig ser el primer president de la Mancomunitat del Bornà, formada pels municipis de la Bisbal, a Lillana, a Tallera i Sant Oliver. Igualment, com a polític de la comarca del Baix Penedès, vaig ser conseller comarcal del primer Consell Comarcal del Baix Penedès i en conseqüència pel Partit Socialista vaig ser candidat a la presidència del primer Consell Comarcal. Com segurament que recordareu, Convergència en aquell moment tenia una hegemonia gran aquí al Baix Penedès i per tant no el vaig ser escollit com a president del Consell Comarcal, sinó que va sortir el representant de Convergència, que era Xenet Pallí. Continuant amb les meves coses com a socialista, també vull dir que després de 30 anys o més de ser militant socialista he arribat a la conclusió ja fa uns 4 anys que no, el meu partit havia canviat segons les meves idees. Jo tenia una forma de pensar que no lligava, cada vegada lligava menys amb el Partit Socialista i llavors vaig deixar de pertànyer a un partit que no representava els meus interessos ni les meves creences. I vaig decidir no participar de cap política i llavors últimament he tingut el beneplàcit i la satisfacció d'acostar-me a una entitat que no és un partit polític, es diu l'ANC, que representa moltes sensibilitats de Catalunya que estan lluitant per aconseguir un país més lliure i més per tothom que no el que tenim actualment. I per tant, des d'aquesta perspectiva, treballo i avui m'han oferit aquesta possibilitat de poder-ho manifestar. El suport de decidir no en parlaré jo perquè hi ha altres membres, companys, que en parlaran sobre això, però sí que us diré que seguidament intervindrà el Xema, el company Xema Calavero, és president de l'associació Sumater,
o agrupació o entitat que aglutina gent que estan per atendre millors les necessitats de la gent de Catalunya. Per tant, jo acabo aquí, la meva vida política ha sigut el que acabo d'explicar. Jo no soc persona de grans, no sé fer grans conferències ni coses d'aquestes, però estic sent una persona molt directa i molt clara. Dic les coses tal com s'han de dir, sense dir-les de la forma que la diuen molts dels polítics que hi ha avui dia, que tinc content. Gràcies.